moixito negre de la lavanderia. Què fas aquí? A que sí que t'agrada que te facin cas, moixito? Moixito? Hola, amiguito. Dile als meus amics que fem. Estan fent la rentadora per primer pic aquí a Amèrica. Mira, aquesta és la meva rentadora, que l'he omplida fins a l'estope, perquè jo, al contrari que la majoria de penya que hi ha per aquí, me canvio la roba i me feina cada dia. Fins aquí tot normal, no? Pues ara veureu.